Què tal, com esteu? Torna l'Ull Tarragoní i no ho podíem fer d'una altra manera que parlant sobre un any de l'explosió d'Iqoxe. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Ha passat un any d'aquell 14 de gener del 2020 quan tenia lloc l'accident químic d'Iqoxe. Hem pogut conèixer dos informes, s'ha fet i ha acabat una comissió d'investigació al Parlament de Catalunya, però la investigació segueix sota secret de sumari. Tots els sectors coincidien que hi havia d'haver un abans i un després de tot plegat. I d'avui en volem parlar amb dos periodistes que han estat seguint-ho tot plegat. Un és l'Octavi Saumell, que el tenim aquí als estudis. Molt bon dia, Octavi. Hola, bon dia. I l'altre és l'Esteve Giral, que està des de casa seva. Molt bon dia, Esteve. Hola, què tal? Bon dia, com esteu? Va, Esteve, començarem per tu, ja que estàs a casa. Al darrere podem veure un gat, hem de dir que deu ser l'habitació del teu fill. Ho has anat seguint, aquest dilluns ja treies un article al Fet a Tarragona. Podem dir que tots els interrogants que es plantejaven al voltant d'aquest accident s'han respost? No s'han respost tots els interrogants. Jo crec que el més essencial, que és arribar a saber per què es va produir aquella brutal explosió ara fa un any, encara no ho sabem, és a dir, no sabem què va provocar què, això sí que no ho sabem, però sí que hem desvetllat alguns interrogants i cada cop en anem tenint més elements. Jo ahir, per exemple, podia repassar i remenar el sumari del cas, més de 5.000 fulls, encara hi ha feina per fer i de mirar-ho amb més detall, però sí que el que vas veient és que es va cada cop reafirmant més el que ja sospitàvem ara fa un any, que les coses a Iqoxe no es feien bé, que hi havia deficiències de seguretat, que la producció i les necessitats comercials de la companyia passaven per davant d'altres exigències, com puguin ser la seguretat dels treballadors, la seguretat de la planta, la seguretat de l'entorn, la seguretat del polígon petroquímic. Això sí que ho sabem a hores d'ara, o si més no, tenim indicis, gràcies a una investigació judicial que jo des d'aquí aplaudeixo la feina que està fent la jutgessa que està portant el cas, que veient la seva feina queda clar que té ganes d'arribar fins al final. Octavi, no sé si la teva sensació és la mateixa, que hi ha ganes d'arribar fins al final i que cada cop es demostra més que hi havia certes negligències dins l'empresa. Sí, home, avui he vist el que ha tret he sentit el que ha dit l'Esteve, doncs, en aquesta línia, no? Hi ha un procés judicial obert que serà llarg, complex i farragós. Ja es parlava, no?, la resolució judicial de fa temps, no? La jutgessa investigava, doncs, que s'havia incrementat la productivitat i retallat el tema de personal, com havien ja denunciat també els sindicats en diverses ocasions, i això, hi haurà un judici i s'hauran de dirimir unes responsabilitats, no? El que està clar és que l'empresa de moment fa autocrítica zero. En diverses entrevistes, una d'elles amb el diari, també el portaveu, el senyor Fontcuberta, doncs diu que van actuar aquella tarda perfectament, que no van, que van seguir els protocols, que no canviarien res del que van fer, i això suposo que és el que sobta també a la gent, no? Que l'empresa, doncs, digui que no va fer res malament. Hi ha moltes incògnites, molts dubtes, poques certeses de moment, i és el que has dit tu, s'han fet passes, però que la gent vegi, doncs, tangiblement que s'ha avançat en aquest any és bastant decebedor. També hi ha hagut el Covid, que això segurament ho ha parat tot, però la veritat és que segueixen havent-hi moltes preguntes encara per respondre. Ara en parlarem d'això del Covid, però em va bé que comentis el tema de l'empresa, perquè precisament aquesta setmana ha passat per aquí els estudis el senyor Javier Fontcuberta, que és el portaveu, podríem dir que és l'advocat, però ara mateix és el portaveu de l'empresa, i ens comentava això, a veure si el podem escoltar. Ni hi havia deficiències de seguretat, ni hi havia deficiència de personal. Cal tenir en compte dues qüestions. La primera, tot just un mes abans s'havia passat un exhaustiu examen per part de l'administració sense que s'hagués detectat cap tipus d'incidència. Un, i dos, en el moment de l'accident hi havia a la companyia treballant, malauradament, personal que va morir, i era personal que estava en el seu nombre per sobre del que establia el conveni. És, si més no, Esteve, curiós que es faci aquesta poca autocrítica quan l'informe encarregat per la Generalitat a una empresa independent sí que diu que hi havia algunes deficiències, no?
Sí, l'empresa aquí ha adoptat una estratègia clara, no? Demanar l'assessorament i l'ajuda d'un dels millors despatxos d'advocats, posar un advocat amb experiència i amb molta habilitat, a més comunicativa, com a portaveu i com a únic portaveu, tallar qualsevol altra possible via de comunicació, com ja li va passar al Parlament amb la direcció general, amb José Luis Morlanes o amb el director de la planta, tots dos investigats per la jutgessa, i adoptar una actitud, primer, molt, molt defensiva, de negar qualsevol possible negligència, de negar qualsevol possible deficiència de seguretat i fins i tot passar l'atac, perquè ho hem experimentat en aquest any que portem. A l'estiu, l'empresa va arribar a assegurar que el relat dels testimonis que han anat passant per dependències policials, la majoria, o per dependències judicials, explicar la seva versió dels fets, doncs que aquest relat, que la majoria de testimonis coincideix a l'hora de dir doncs que hi havia deficiències, que s'havia retallat el personal, perdó, que hi havia coses que no es feien bé dintre l'empresa, que tenien moltíssima, moltíssima pressió per produir, que fins i tot un dels responsables del laboratori de l'empresa explica en dependències policials i consta el sumari, explica que l'obligaven a alterar les analítiques que feia de productes fabricats quan aquestes analítiques no quadraven amb allò que volien obtenir, és a dir, el resultat no és el que volem, doncs altera els resultats d'aquestes analítiques. Això consta al sumari, doncs fins i tot amb tots aquests elements damunt la taula, l'empresa arriba a dir que tots aquests testimonis el que fan és respondre a una mena de conxorxa que tots s'han posat d'acord per posar en mal lloc l'empresa, criticar-la, deixar-la malament davant de l'opinió pública. Aquesta és l'actitud, aquesta és l'actuació que han dut a terme. Això lligat amb que fa relativament poques setmanes han anunciat que invertiran 30 milions d'euros per millorar la seguretat de la planta a Tarragona. Ara sí que sembla que volen bunqueritzar sales de control, ara sembla que sí que s'hi volen posar en sèrio a l'hora de protegir els seus treballadors i de protegir també la pròpia ciutat de Tarragona i els barris de Ponent. Octavi, és una mica també contradictori, no? Que en principi no s'hagi fet tot bé, però ara decidim invertir aquests 30 milions en temes de seguretat aquí a la fàbrica de Tarragona. Home, sempre es diu, no?, que la tecnologia de la química de les plantes industrials avança molt més ràpid que no pas la legislació vigent, no? És a dir, pots tenir la legislació ara, que d'aquí un any les plantes, la tecnologia avança molt més ràpid i tot ja es queda curt, no? De tot el que diu l'Esteve estic totalment d'acord. L'estratègia del senyor Fontcuberta és una estratègia jurídica, com has dit, és un portaveu advocat. Ell va per la seva defensa jurídica de l'empresa. A mi aquí, de tot el que s'ha fet aquest any, ostres, tinc una pregunta i trobo a faltar una cosa, no? La pregunta és, ostres, el 2017, quan Iqoxe va comprar l'antiga Iqua, que va actualitzar la planta, va aplicar una nova tecnologia americana, aquesta que diu que ja no es tornarà a aplicar, que és la planta que va petar, no? Es va tramitar en aquell moment la Generalitat que va fer aquest estudi exhaustiu que diu ara el senyor Fontcuberta, el 2017 va tramitar la llicència com un canvi no substancial. A mi m'explicaran si un canvi de tecnologia és un canvi no substancial. Si això no és un canvi substancial, ja m'explicaran, perquè van aplicar una nova tecnologia que era nova, que no s'havia aplicat aquí, etcètera, no? Ho van fer per tema segurament de burocràcia, d'exigències, etcètera, no? I d'altra banda, com tu citaves, Marina, el tema dels dos informes que s'han vist a la comissió d'estudi del Parlament, un era encarregat per el Departament d'Empresa, d'ADNV, Sí, ADNV. i l'altre era d'Iqoxe, a l'Institut Químic de Sarrià, sobre, en fi, el que va passar, etcètera, no? A mi aquí em falta un tercer informe, que és segurament el que pugui fer la propietària de la tecnologia que va estallar. És a dir, Iqoxe va comprar la tecnologia a HT Services, l'empresa americana, però aquí l'empresa americana no ha dit res, no se li ha demanat cap informe, no sabem si va ser un accident industrial o un accident laboral. Segurament aquesta empresa tindria moltes coses a dir i a mi em falta la seva opinió de moment. Esteve, no sé si a tu també et falta i en aquest sentit si les institucions, perquè hi ha hagut una comissió d'investigació al Parlament que per alguns sectors ha aixecat crítiques, per altres ha funcionat molt bé, haguessin pogut fer alguna cosa més.
Estem en un terreny, el de la tecnologia, com ho bé explicava ara l'Octavi, el de la tecnologia química, que a tots se'ns escapa, no? Quan llegeixes el sumari, quan intentes entendre com funciona un reactor, com el que va esclatar, ets perfectament conscient de que estem en un terreny molt, molt tecnològic, molt complex. De fet, ho admeten fonts de la investigació, que costarà molt arribar a saber què és el que va passar, perquè estem en un escenari molt tècnic, molt tecnològic. Per tant, per arribar a treure l'entrellat, només aquelles persones que coneixen perfectament la tecnologia, sigui, per exemple, el fabricant d'aquest tipus de reactors, siguin consultores independents que coneguin perfectament com funciona aquest tipus de procés de fabricació, són els que ens podran donar una miqueta de llum al respecte. El que queda clar, i gràcies a aquesta investigació que s'està fent, gràcies al relat també valent d'alguns dels treballadors, és que aquest reactor ja els havia donat problemes, que hi havia hagut problemes de disseny i de funcionament, que hi havia una bomba que no estava funcionant bé aquell dia, que els estava donant problemes. I queda clar també, lligat amb allò que dèiem abans de les exigències de produir, produir, produir i de respondre a les necessitats dels clients, que no es va aturar la planta. Per què no es va aturar? Malauradament, qui més bé ho sap, són dues de les víctimes mortals, no? Inclòs el cap de planta, l'Òscar Saladier, una persona de qui tothom en parla fantàsticament bé, que dedicava hores i hores i hores i hores a la seva feina i que, tot i això, explicava al seu entorn, als seus familiars, als seus amics, que vivia angoixat i que els havia explicat més d'una vegada, i això t'ho expliquen aquests testimonis, que més d'un dia els deia una frase semblant com sortirem volant pels aires. En aquest escenari d'una planta que sembla que no acabava de funcionar bé, d'un reactor que els donava problemes, d'una bomba que aquell dia diversos testimonis parlen de que hi havia hagut una fuita i que no sabien exactament què és el que passava, que hi havia hagut unes variacions de pressió i de temperatura. Malgrat això, sobta, des de fora, sense ser expert en tecnologia química, que no s'aturés la planta, que no s'aturés la producció, que no es volgués revisar el que estava passant. Però, quan preguntes, i analitzes amb fonts internes de la companyia, t'expliquen que estaven treballant en aquest reactor per servir l'encàrrec d'una companyia suïssa amb la que acabaven de signar un contracte milionari molt, molt potent i que aquesta companyia suïssa havia posat la seva confiança en Micuoxe perquè els servís un producte molt específic que no hi ha gaires companyies al món, a Europa en aquest cas, que tinguin la capacitat de produir. Tots aquests elements et serveixen per anar configurant un escenari on veus uns treballadors treballant sota pressió, una planta que no acaba de funcionar com hauria de funcionar, un producte que s'ha de servir perquè hi ha un contracte amb molts zeros al darrere. Aquest és l'escenari de desconfiança que tenim damunt la taula. Jo, i ara que deies això de les administracions, crec que les administracions aquí són les que hauran d'anar fins al final. De fet, la Generalitat s'ha personat en la causa, l'Ajuntament de Tarragona també, afortunadament, s'ha personat en la causa. Ells són els que hauran d'apretar, apretar i apretar, amb els seus advocats també, que els tenen i molt bons, perquè entre tots arribem a saber què és el que va passar. També hem de parlar una mica de les conseqüències socials de tot plegat, perquè un cop va haver-hi l'accident, sí que s'ha despertat entre diversos ciutadans i ciutadanes d'aquí de Tarragona un sentiment de demanar més seguretat, de posar en dubte els plans d'evacuació que actualment hi ha, de demanar-se per què no havien sonat les sirenes, i tothom apuntava que hi havia d'haver un abans i un després d'això, però no sé si ha acabat de passar, Octavi. Bueno, s'ha dit, no? Hi ha sigut un canvi de paradigma. Fins ara vivíem o convivíem amb la química, doncs, pensant que era com aquell monstru que està adormit i que no havia passat mai res. Ara sembla que som conscients del perill que entranya, no? El polígon químic més important i més gran del sud d'Europa. Arrel d'això, des de les administracions, doncs ara s'ha dit, no? S'ha retornat al Plaseqta, i teníem el Plasecat, que era el poder de decisió, diguem, que era, doncs, estava centralitzat a Barcelona. Ara s'ha retornat a Tarragona, però a mi, sincerament, a mi el que em sobta de tot aquest any, del 2020, sí que ha estat marcat per la Covid, però l'any que ha explotat Icoxe, que hem tingut l'accident i l'explosió més important que es recorda la història de la química a Tarragona, a mi personalment em sobta molt que en tot el 2020 no s'hagi fet un simulacre del Plaseqta, per exemple. La gran polèmica d'aquella nit, recordem que va ser que no van sonar les sirenes, que s'havien fet simulacres durant anys sonant les sirenes perquè la gent es confinés, que malauradament aquest any sabem el que vol dir confinar-se a casa, i l'any
que peta la química, l'any que estan els sentiments més a flor de pell, no hi ha hagut cap simulacre del Plaseqta. A mi, sincerament, això doncs, no em dona massa marge de seguretat, com tampoc em dona seguretat que el conseller de l'Interior, el senyor Samper, a la comissió d'estudi del Parlament digui que no hi ha diners per desplegar el Plaseqta, no hi ha diners pels sensors perimetrals per detectar la qualitat de l'aire, si és tòxic o no en cas d'explosió. Doncs aquestes coses són les que a la gent li generen dubtes per part de l'administració. Si a l'any del 2020, l'any crític a la química de Tarragona, 1, no es fa cap simulacre del Plaseqta, 2, diuen que no hi ha diners pels sensors perimetrals, doncs ja m'explicaràs la gent si ha de tenir seguretat i estar tranquil·la amb la gestió de l'administració, no? De fet, en aquest sentit, l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, que també passava per aquí Ràdio Ciutat de Tarragona aquesta setmana, en parlava i explicava que tot havia anat molt lent. És evident que s'ha treballat amb un ritme que no era el que estava previst. Jo crec que, vaja, no només l'Ajuntament, sinó també les federacions veïnals, fins i tot la premsa, tothom, va estar definint aquells dies com un canvi de paradigma. Havia de passar alguna cosa diferent després d'aquell dia i fins ara no ha passat prou. Esteve, no sé si tu ho veus igual, que fins ara no ha passat prou encara. Sí, tant, no ha passat prou i pràcticament no ha passat. No ha passat res, no? Sí que és l'any de la pandèmia, una crisi sanitària, social i econòmica sense precedents. D'això ningú en té cap dubte, però Tarragona es mereix que es prenguin mesures després d'una explosió que ens va posar tots en una situació molt i molt feble, molt i molt vulnerable. Recordar només que vam estar molt a prop, pel que expliquen experts i persones que hi entenen, del mateix polígon petroquímic, que vam estar molt a prop d'una reacció en cadena que segurament hagués provocat, i t'expliquen, desenes de víctimes mortals i un impacte a l'exterior encara superior del que vam viure, d'aquella pluja de metralla amb un pobre veí mort a 2,5 quilòmetres de la planta. Si aquest escenari no és prou, com per invertir, per exemple, com explicava l'Octavi, en aquesta xarxa de detectors perimetrals, si això no és prou per canviar el paradigma, per deixar d'estar en mans de la indústria. És la indústria la que no va informar de l'accident, la que va trigar una hora i Cuoxe a comunicar el que havia passat, per això es va arribar tard, per això es va informar malament a la població. Es va parlar molt aquells dies, i per afegir algunes de les coses que no hem posat encara damunt la taula, es va parlar molt aquells dies d'aquest sistema, l'anomenat cell broadcasting, d'avisos a través de missatges de telèfon mòbil perquè tots els veïns tinguessin informació i no passés el desori que vam viure fa un any, que la pobra gent, els veïns, no sabien què és el que estava passant ni on havien d'anar, si s'havien d'amagar o no s'havien d'amagar, què és el que havien de fer. Molt a prop d'on va explotar el reactor, hi havia un camp d'entrenament de futbol, crec recordar que del Bonavista. Sí, que hi havia nens entrenant. Hi havia nens entrenant, podrien ser els nostres fills, nebots. No sabien què havien de fer. Aquest sistema, que depèn de l'Estat, ahir m'ho recordaven des de Protecció Civil, encara no s'ha instal·lat, confien que es pugui arribar a impulsar, però no es fa. No es prenen mesures contundents. L'Associació Empresarial Química de Tarragona anunciava ahir en un comunicat que milloraran el sistema de seguretat. Veurem què és el que diu que ho han treballat i que milloraran aquest sistema de seguretat. Veurem què és el que fan. Però si en aquest escenari aconseguim canviar una mica el paradigma i dotar-nos de molta més seguretat tots plegats, perquè jo crec que interessa també la indústria química, ningú dubta que és un factor econòmic absolutament clau i transcendent al nostre territori, però això, i més en situació de pandèmia i de vulnerabilitat, per tant, econòmica, no ha de servir per una mena de barra lliure per fer el que vulguin. En aquest sentit, ara, Esteve, comentaves la indústria química, que també li interessa a dotar-nos més de seguretat. Es parla molt de confiar, de recuperar la confiança en aquest tipus d'indústria. Això es podrà arribar a recuperar mai, creieu, Esteve? Jo crec que si s'actua amb contundència i amb autocrítica, que no hem vist tampoc per part de la petroquímica, amb prou feines hem vist cap autocrítica, si es fa això, sí que podem recuperar entre tots la confiança, però la indústria petroquímica també jo crec que viu en un problema intern, no? Jo crec que ells, les grans empreses del sector, empreses que segurament fan molt bé la seva feina, ells també estan incòmodes amb el que ha anat apareixent d'Icuoxe. Ells també estan incòmodes al saber que hi ha un dels seus socis, a més, una empresa, no ho oblidem, absolutament clau i transcendent a l'hora de servir d'òxid d'etilè
una matèria primera bàsica a la resta del polígon, amb empreses que en depenen molt directament, com pugui ser, per exemple, el cas de Repsol o de Dow, empreses importantíssimes que també depenen d'Iqoxe. Jo crec que ells no estan còmodes, però aquestes empreses, aquest polígon petroquímic, tampoc ha adoptat una postura prou activa, possiblement per la incomoditat. Segurament també t'expliquen perquè cada empresa una mica fa el que fa dintre de casa seva i no són ells, diuen, ningú per anar a denunciar què és el que fa el veí. Però quan el tens, per exemple, de proveïdor, jo crec que t'has d'informar, t'has d'interessar de saber què és el que passa en aquella empresa. A més, han sortit també informacions, apareixia una a principis de setmana al diari Ara, que explicava que informes d'empreses importants, com pugui ser el cas de Repsol, ja havien advertit que a Iqoxe hi havia alguns problemes a l'hora de produir, de fabricar determinats productes. Malgrat això, ningú va dur a terme una actitud, jo crec, prou activa a l'hora de veure què és el que s'estava coent allà dins. Fins i tot quan apareixen informacions que els posen en una situació molt incòmoda, tampoc veig que la indústria agafi una posició molt activa a l'hora de denunciar què és el que passava, perquè segurament els incomoda i els posa també en una posició molt complicada. Octavi? Sí, estic d'acord. Zero autocrítica. L'EQT segurament no ha exercit com de patronal aquí, no? Sinó més de lobby, no? Sí, però l'EQT també ha deixat clar en tot moment que ells no són una patronal. Exacte, eh? Exacte. Referent a aquesta informació que deia l'Esteve, no? Dels informes, Repsol ho va negar l'endemà. Va dir que no s'havia fet un informe de qualitat, però no de seguretat, i que havia sortit bé. Llavors, tampoc no s'acaba de saber molt bé aquí els informes que es fan, i els contrainformes, i les auditories, etc. No? En qualsevol cas, costarà almenys a la gent, no?, recuperar la confiança cega. La indústria fa 40 o 50 anys que està a Tarragona, ha tingut, per sort, pocs accidents, no?, però n'ha tingut, quan en té, són molt, molt importants. No? Jo ara pensava, mentre parlava l'Esteve, no?, de, ostres, si aquesta planxa que va anar a Torreforta, arriba a anar a un altre reactor del polígon, arriba a anar a un altre, en comptes d'anar, per desgràcia, no?, que ja va matar una persona, doncs, a Torreforta, arriba a anar, doncs, a una altra planta, a un altre reactor. O arriba a anar a la laboral, que el complex educatiu, que hi ha molts alumnes allí, sí, cada dia. Sí, d'aquí vinc el tema de que no s'ha fet cap simulacre del pla sec de la gent. Jo crec que falta formació en el que és el risc químic a Tarragona, no? No sé, a mi m'explicaven fa poc que a Islàndia tothom, doncs, a la nevera, doncs, té el que s'ha de fer en cas, doncs, de que hi hagi un volcà, doncs, que erupciona, no? A Florida, amb els terratrèmols, doncs, la gent té molt clar què és el que ha de fer, no? Doncs aquí no tenim ni el sistema del cell broadcasting que comentava l'Esteve, que depèn de l'Estat. I jo no vull saber què hagués passat a nivell social si en comptes de ser a les 6:40 de la tarda l'accident és a les 10 del matí amb les escoles plenes, etc. Crec que ens falta, doncs, formació i que les administracions, doncs, també, doncs, apostin, no?, per això, i que no pot ser que el 2020 no s'hagi fet cap simulacre, sisplau. De fet, a la comissió del Parlament del simulacre en van parlar i va haver partits que demanaven que això, perquè no se n'havia fet, i explicaven que no se n'havia fet perquè la pandèmia no ho havia permès. En aquest sentit, i ja per anar acabant, perquè se'ns tira una mica el temps a sobre, la pandèmia ha fet que tot s'endarrereixi encara més, ja sigui la investigació, i que també la ciutadania no exigim tant com hauríem exigit sense pandèmia, Octavi? És evident, ens ha marcat tot aquest any, ha parat l'economia, o ens ha tingut a casa, doncs, tancats un mes i mig, ara encara estem, doncs, molta gent està en ERTE, molta gent ha perdut la feina, molta gent, doncs, no té ingressos per viure, ens ha canviat el paradigma, no només amb la química, ens ha canviat el paradigma de la vida, doncs sí que ha parat, s'han hagut de reestructurar, doncs, prioritats, doncs, de l'administració, veiem els bancs d'aliments, els albergs municipals, doncs, les administracions han hagut de canviar totalment, però tot i que la pandèmia ens ha parat la vida, ens ha parat l'economia, la química no ha parat. El risc químic segueix allà i no ha parat de produir i no ha parat d'haver-hi, doncs, activitat allà, amb la qual cosa hagués pogut passar perfectament un nou accident. I la gent necessita saber què ha de fer, tenir confiança, doncs, amb les administracions,
i no es pot parar la seguretat i els simulacres, etc. Per mi, doncs, hauria de ser complementari, perquè tampoc crec que sigui una gran despesa econòmica fer un simulacre d'aquests. Esteve? No, només per afegir que això mateix, que la pandèmia no ho pot aturar tot, està clar que ho dificulta tot i que ho posa tot molt més difícil, però la indústria química ha estat un dels sectors que més ha resistit fins ara a l'aturada aquesta econòmica de la pandèmia, i ells han seguit produint i abastint, afortunadament, per exemple, sectors clau com pugui ser el farmacèutic o tot l'aspecte de la neteja i higiene que s'ha de dur a terme ara tan intensament. Per tant, no pot servir de coartada. Necessitem simulacres, necessitem millores dels plans de seguretat, necessitem sistemes d'avisos massius adaptats a l'any 2021, no a l'any 1980, l'any 2021, que avui en dia amb un telèfon mòbil saps perfectament, per exemple, quantes persones tens en un determinat punt, i això et permet fer, per exemple, una evacuació o una autoprotecció. Per tant, entre tots, jo crec que els mitjans de comunicació aquí també tenim un paper important. Ahir parlàvem amb un dels familiars de les víctimes, de les tres víctimes mortals que avui recordarem tots, malauradament, i em deia, si alguna confiança petita tenim és en els mitjans de comunicació i de la pressió que pugueu exercir. Per tant, entre tots, jo crec que hem de ser molt conscients que ens hi juguem molt en el post-ICUOX. Doncs moltes gràcies, Esteve Giral, periodista de RAC1, per atendre'ns aquest matí, i també moltes gràcies a l'Octavi Saumell, periodista del Diari de Tarragona. Aquest 2021 segurament seguirem parlant molt d'ICUOXE i seguirem parlant molt de la pandèmia, però esperem que l'any que ve, quan tornem a celebrar l'aniversari aquest de l'explosió, puguem dir que ja s'ha avançat en algunes coses. I que no haguem de portar mascareta i les proteccions. Això també. Moltes gràcies als dos.